Té la paraula el portaveu de Compromís, Xavier Ochando. Moltes gràcies. El govern de la Generalitat, dins de les seues polítiques de retalls i tisora, a les que ens té tan acostumats, ha tornat a creuar aquesta línia roja, aquella que ens porta a la destrucció de l'estat de benestar i de la classe mitjana. Però en aquest cas, atacant a un dels col·lectius més exposats i vulnerables en aquests moments, els discapacitats i malalts crònics. Potser sí que hi ha diners per a avalar amb 24 milions d'euros el Gran Premi de Fórmula 1 de València o els 46.000 euros al dia que costarà enguany l'aeroport de Castelló. De fet, el mateix dia 20 d'aquest mes es feia públic un estudi del Ministeri d'Hisenda corresponent a l'execució pressupostària de la Generalitat en el qual se revela que en l'exercici 2012 el govern d'Alberto Fabra ha pagat 2,6 milions d'euros al dia en interessos als bancs. Però per a necessitats socials, com garantir el subministrament dels medicaments, no pareix que hi hagi pressupost. Vaja. Perquè el 30 de gener de 2013 la Conselleria de Sanitat va decidir retirar l'exempció de la qual gaudien fins ara els discapacitats en l'adquisició de medicaments i productes ortopèdics. Fins a aquest moment, els pacients amb menors de 18 anys amb una discapacitat del 33% i els majors de 18 anys amb una discapacitat de més del 65% no havien de pagar cap percentatge en l'adquisició de medicaments, articles ortopèdics o pròtesis. A més, la Generalitat ho ha fet sense tindre en compte en cap moment la renda de les persones afectades i el greu perjuí econòmic que això implica per a elles, perquè les seves necessitats de medicaments i productes ortopèdics no són circumstancials, sinó cròniques. I haurien d'estar garantides independentment del seu origen o condició social. Si a més li sumem a això les retallades en les ajudes de dependència, ens adonem que hi haurà milers de ciutadans valencians que no van a poder assumir els costos dels seus tractaments, la qual cosa anirà en detriment de la salut pública. Perquè, a més, tots aquests retalls provoquen un efecte paradoxal, ja que la salut d'aquestes persones es pot deteriorar de manera més ràpida i més greu i això provocarà un augment en les assistències en urgències i els ingressos hospitalaris. Per tant, encara acabarem pagant més entre tots. Però, malauradament, des de l'entrada en vigor d'aquesta nova retallada, els discapacitats han d'assumir el 40% dels seus medicaments, material fungible, material ortopèdic, productes dietètics i complements nutricionals, afectant a més de 3.000 valencians i valencianes que res han tingut que veure amb aquesta crisi i, en canvi, són els que més estan pagant-la. Aquesta xifra inclou no només a persones amb mobilitat reduïda, sinó també amb altres malalties cròniques, com persones amb greus trastorns psiquiàtrics o neurològics, esclerosi múltiple, Parkinson, cardiopaties greus o pacients terminals, que requereixen distints medicaments, alguns d'ells especialment cars i necessaris. Per exemple, i això, com sé que ara van a dir-me que si no van gastar-se més d'un tant per cent, que van a pagar poquet, que seran pocs diners, que això és una cota simbòlica, jo porto d'ací unes factures d'una persona, un veí d'ací de Vila-real, que aquesta persona, i això ha sigut un seguiment de només 15 dies, des que van presentar la moció fins al dia d'avui, aquesta persona ha hagut d'anar a per 4 receptes. I això li ha comportat en 15 dies un cost de 14,26 euros, que diran, bueno, això pot ser poquet, però d'ací 15 dies es tornarà a repetir i seran 28 en 52 al mes. I al cap de l'any, si ho multipliquem per 12, van a ser 342 euros, que pot ser la lletra del seu lloguer. I això està ací, i se pot llegir, si volen venir i ho consulten. Això és real i està passant ací a Vila-real. Però bé, des de Compromís considerem que ja hi ha prou de rescatar bancs, que el que cal és rescatar les persones, que aquesta mesura és inacceptable, ja que vulnera els drets dels discapacitats a rebre assistència sanitària i es converteixen en acreedors forçosos de la Generalitat, com ja ha passat amb els pensionistes. Per això, des de Compromís, exigim que la Generalitat
canvi les seues preferències a l'hora d'afrontar els deutes. Està clar que hi ha millors maneres d'invertir, però hi ha moltes partides de les quals a hores d'ara s'està prioritzant el pagament i que inclús es podrien prescindir. Però mai d'una necessitat social com és garantir el subministrament de medicaments a la ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Reig.